Hola de nou, benvinguts a un vídeo al meu canal de YouTube un altre cop, després de força temps, però bé, l'important és que sóc aquí, no? La qüestió és que fa 2 estius vaig fer un vídeo d'aquests planificant el meu estiu i realment va ser un dels estius on més propòsits vaig complir, on més bé em vaig sentir amb el que feia, però com l'any passat estava a la selectivitat, la veritat em vaig centrar moltíssim en estudiar, on el meu únic objectiu era acabar la CL i quan es va haver acabat vaig quedar força penjada en el sentit de i què faig amb la meva vida? I vaig tenir un estiu bastant de sortir molt de festa, bastant una mica desastrós. Productivitat, de self-care no vaig fer absolutament res, però res vol dir res, i a sobre em vaig sentir fatal, perquè coses que jo abans feia ho donava com per fet i em vaig descobrir doncs que no, això no era tan perfecte. Així que aquest any, com que he acabat ja primer de carrera oficialment ahir, si no he suspès res, i m'he proposat tornar a agafar aquest hàbit de crear objectius, de fer journaling, un altre cop aquests hàbits, aquests objectius de self-care que també em fan sentir, o sigui, no és per una cosa com de postureo ni res, és simplement perquè ho he provat, ho he viscut i realment us ho recomano molt. I la qüestió és que aquest any no passa d'aquí, vull posar les coses en ordre i vull començar ja amb bon peu. He estat fent el meu journal, que si veieu altres vídeos era negre, però és que aquell el vaig acabar i ara estic amb aquest, que la veritat m'agrada molt més perquè l'estic fent molt més colorit, molt més jo. I vaig estar fent journaling ahir al vespre sobre els objectius de l'estiu i he dit, va, doncs ho compartim per aquí, que així és com el nostre lloc més personal, saps? Perquè TikTok i tal, aquí és on som les amigues de les girls. I per exemple, us llegiré un fragment del que vaig escriure, vale? Aquest mes crec que cal em focalitzi en objectius més concrets i assequibles que els que em vaig posar al gener. Per exemple, en lloc d'estar sempre arreglada, em proposo invertir els diumenges a la tarda en self-care. En lloc d'anar al gimnàs cada dia i córrer tot en un, em proposo fer alguna caminada i sortir de casa cada dia, ni que sigui fer un vol. En lloc de treballar i estudiar cada dia, em proposo anar a la biblioteca els dimecres i els divendres per poder fer aquelles coses que he de fer. I coses així. També he fet el meu moodboard, que si em coneixeu sabreu que jo per cada nova etapa que considero que començo em faig un moodboard amb imatges o coses que m'inspirin i que transmetin el que jo vull viure durant aquella nova etapa. I el d'estiu no el tinc al journal perquè l'he d'imprimir i enganxar-lo, però el tinc en digital, és aquest d'aquí. I la veritat estic super satisfeta de com llueix. Vaig fer preguntes i respostes al meu Instagram, que si no em seguiu em podeu seguir per allà i parlem i tal, que a mi m'encanta parlar amb gent i sempre contesto. Vaig dir que aquest estiu no em venia de gust fer com grans coses, rotllo coses molt organitzades, ni coses molt estètics i coses així, simplement viure i estar amb els meus i estar contenta. Llavors vull un estiu ple de natura, vull un estiu ple de plans improvisats, en plan plans que siguin macos i que ens agradin, però que siguin senzills en certa manera, vull dir que no sigui una cosa molt d'exposar i molt com de postureo. Sobretot passar temps a l'aire lliure, nutrir-me de solet i fer les meves coses de self-care, per això també hi ha la imatge del llit i hi ha totes aquestes coses. I la imatge del cotxe és perquè me'n vaig de road trip amb el meu nòvio aquest estiu i em fa moltíssima il·lusió. La qüestió és que aquest estiu tinc moltes coses a fer, aquest és el meu calendari i tots els dies que estan encerclats és perquè no hi soc. Llavors, tema gimnàs, que sabeu que a mi m'agrada molt, no puc anar-hi, tema self-care i tema estar a casa tampoc puc fer-ho gaire i és una mica complicat. Jo confio en que si es planifica bé podem arribar a tot. I és que aquest estiu tinc el problema, que no és un problema, òbviament no és un problema, que marxo molts dies, per tant no puc establir una rutina fixa com si cada dia fos a casa. El 12 al 20 de juliol me'n vaig de colònies perquè soc monitora al meu esplai de tota la vida. Si torno el dia 20, el 22 és quan ens anem de ruta amb el meu nòvio, que farem 2 setmanes. Pujarem pel nord d'Espanya, Cantàbria, Astúries, País Basc i baixarem per la muntanya, o sigui, costa i muntanya, cosa que trobo preciós. Ja us ho aniré ensenyant per TikTok i coses així. El meu propòsit és gravar algun vídeo, però no ho sé, no prometo res.
I després, si torno al 4 del viatge amb el meu nòvio, del 5 ja marxo amb la meva mare a fer un viatge mare i filla, que també em fa moltíssima il·lusió. Però bueno, la conclusió és que tot això ho anireu veient per aquí, tant per TikTok com per Instagram com per YouTube, però diguem que una rutina de llevar-me a l'hora, estar a mi casa, cuinar-me jo i tot això és bastant complicada de tenir. El que sí que vull fer és centrar-me en les coses que sí que pot controlar, per exemple, els meus hobbies, que us recomano moltíssim l'episodi del podcast de l'Àtico Primero de la Laia Castell, on parla de la importància de tenir hobbies, de tenir aficions més enllà de les típiques de postureo. I a mi les que m'agradaria reprendre són la lectura. Sempre m'he considerat una persona molt lectora, però fa molt de temps que no llegeixo llibres allò continuats perquè em costa com triar el llibre i vull agafar aquest hàbit de lectura ara que sí que tinc temps, perquè el temps no és una excusa per deixar de banda aquests hàbits. Per altra banda, també vull invertir el meu temps en el ganxet, perquè jo m'he fet 1000 roba de ganxet, me'n va ensenyar la meva iaia i m'encanta, però és molt laboriós, és molt d'estar quiet i sense voler ho he deixat estar. I ja per últim, com que és estiu, i una cosa molt important que la meva mare sempre em renya perquè no faig, és beure aigua. O sigui, sóc una de les persones més deshidratades de Catalunya. O sigui, el meu cos té una sequera pròpia. I això, la veritat, és un problema. Perquè ara que fa més calor, sobretot, és molt important. I jo ho noto, que estic deshidratada i que necessito això. Així que el meu objectiu també és centrar-me en hidratar-me. Ja veieu, objectius concrets i que siguin totalment assequibles per mi i pel tipus d'estiu que tindré. El que m'he proposat és complir tots aquests hàbits i eliminar unes quantes coses de la meva llista de pendents, com són el carnet de cotxe. He d'acabar la memòria del curs de monitors perquè em donin el títol. I per últim he de preparar projectes de cara al curs que ve que em fan bastanta il·lusió. I sí que el que vull és centrar-me moltíssim en cuidar la meva pell i cuidar el meu cos, perquè quan estic en la rutina sí que m'adono que m'oblido de posar-me crema hidratant. Alguns dies me'n vaig a dormir sense desmaquillar-me o sense rentar-me la cara i fer l'esquincare perquè estic tan cansada que em costa molt aixecar-me del llit. Vull aprofitar aquests dies per consolidar aquests hàbits, perquè de cara al nou curs i de cara ja al que espero jo per sempre els pugui tenir integrats a la meva rutina una altra vegada. I d'aquest estiu, molt en resum, el que espero i desitjo amb tot el meu cor sigui un estiu tranquil, ple d'amor i tendresa. Vull dir, no vull un estiu tan com excitant, en plan que estiguis tota l'estona com concentrant l'energia, llevar-me d'horeta, anar-me'n a dormir, quedar amb les meves amigues, anar a fer coses per la natura. Un estiu que estigui beneficiós per la meva salut mental i per la meva salut física. I el que espero d'aquest estiu és que estigui ple com de bones energies. No vull conflictes, no vull discussions, no vull problemes, no vull persones que em restin energia. Crec que és molt important envoltar-te d'amistats, família i relacions en general que t'aportin coses bones, que t'aportin benestar, que t'aportin estar bé amb tu mateixa i tranquil·litat i que no siguin un problema afegit als problemes que ja generem nosaltres mateixos a dins del nostre cap. Sabeu que podeu escriure'm i parlem de qualsevol cosa. Res, que ens tornarem a veure molt aviat. Aquest cop sí que us ho prometo. Adeu!